fer dialogar el patrimoni natural amb la contemporaneïtat, l'art digital amb la tecnologia. L'art i els artistes podrem mirar la manera per a fer-ho arribar a la societat i que potser llavors sí que tingui una incidència més directa. Això pot ajudar molt a la divulgació científica. Los artistas hacemos preguntas. La ciencia también parte de hacer preguntas. Que ahí hay un matrimonio súper interesante. Estar en contacte amb artistes que també tenen altres maneres d'expressar-se. Això és superinteressant, vindre aquí a Ecovision i totes aquestes persones expertes. És una font d'inputs genial. M'aporta noves reflexions i noves maneres de mirar el territori, el canvi, l'adaptació, de replantejar-nos què som dins de tot l'ecosistema, com podem explicar les problemàtiques que tenim ara mateix sobre la taula, trobar què comunicar amb una peça artística final. Hi ha espècies que no han generat ni han transcendit per lo fortes que eren, sinó per la potencialitat en l'hora de col·laborar entre elles. ¿Cómo podemos imaginarnos otras formas de vivir para combatir el cambio climático? Si necesitamos encontrar nuevas formas de comunicar con otros seres y convivir y cambiar también nuestras vidas, evitar más crisis en el futuro. Espero que en aquest camí que comencem a fer ara, d'aquest projecte, que ens acompanyeu.